I continuem així, ja sabem, indagant en les falles, com no, tenim així a dos falleres, benvingudes. Què tal? Molt bé. Bé, bé, no? Bé. Anna Vivas, fallera major de la falla Camí Nou, i Elena Casado, fallera major infantil també de la falla Camí Nou. Vaja, vaja, què tal, eh? Molt bé. Ja heu vingut perfecte, ja el blusó, el mocadoret, no? Pues sí, ja estem en la setmana. Anna, que tu nasqueres el 9 de març, ja nasqueres, ja sabies que anaves a ser fallera, no? Sí, a més, la meva família ha sigut tota la vida de la falla i he seguit la tradició, les dues famílies, per part de les dues. Sí, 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 perquè tu des de xicoteta ja t'havien apuntat, no? A mi sí, a mi va ser naixer i apuntar-me en la falla. Molt bé. I tu, Elena, què tal? Tu també, tens 12 anys, però bueno, ja portes també un temps, sí, no? Des de sí, que sí. Ta mare, no? Estava... Sí, des ja... de que vaig néixer. I què tal? Bé, hem passat molt bé tots els anys disfrutant. Sí, bueno, imagina que també el fet, encara que sou falleres de fa molts anys, el fet de ser falleres majors, no? La percepció i la visió que teniu és diferent, no? Ho veus diferent. Jo la veritat és que pensava que no, però sí. Vius diferent perquè vius els actes d'una forma que no ho has viscut mai. Seguint la protagonista, ho digues o no, i totes les mirades estan en tu i tens que anar també més en cuidado, en moltes coses, en presència. Però la veritat és que tindre el recolzament de tota la comissió, damunt de junta tu, ajudant, estant en tu, donant-te carinyo, pues la veritat és que és molt guai. És especial, no? Sí, és molt especial. Sí, tot el món ho diu, no? Que les falleres han de viure encara que siga, no? Encara que sigues fallera tota la vida, almenys una vegada a la teva vida ser fallera major. Jo crec que sí, jo crec que és una cosa que tens que viure, perquè és, de veres que és super especial. Jo estic super contenta, la veritat, no tinc queixa de res. I tu, Elena, com a fallera major infantil de Camí Nou, com estàs visquent-ho? Molt bé, i la veritat és que ara, sent fallera major, tens com la comissió més prop de tu i estàs vivint cada vegada d'altra manera. Ahà, i estem parlant que a més de falleres i falleres infantils sou al voltant d'un 75 o 76, no? Sou molta gent, no? Estem parlant de que sou una comissió... Sou una comissió prou gran. De ser uns 500, no? Participants. Que també ahir, no? I bueno, enguany, que és un any especial, hem notat ja en l'ambient del carrer que cada vegada, no? Que hi ha un acte, participa moltíssima gent, no? Sí, la veritat és que sí. N'hi havia moltes ganes de falles. Després de tots els anys que havíem viscut, se nota que n'hi havia ganes de falles, de tornar a la normalitat, de tornar a viure-les des de tan a prop. La veritat és que s'agraeix i dona gust ixir al carrer i veure tanta gent, veure la gent. La sonrisa de la gent, sales veure la gent. Potser també el fet, no, de que de vegades apreciem les coses quan hem deixat de tindre-les, no? O sigui, moltes voltes, no? Com un gran amor que has perdut, no? I dius, he perdut l'amor i l'apreces més encara. L'amor que he tingut i ja no el tinc. Imagina que també les falles passa igual, no? Ha sigut un temps que no em puc gaudir de les falles i de sobte ja podem, no? I és com encara és cada minut, cada moment, cada acció, no? Està més intensament viscuda, no? Jo crec que la gent sí que aprecia més les falles a dia d'avui per això, perquè com les va perdre en el seu dia, el tornar a tindre-les, jo crec que ha sigut una... no sé. I de veres, la percepció que em dona és això, que la gent aprecia molt més les falles perquè les va perdre. I dona gust veure-ho així, no? Sí. Perquè n'hi ha gent que és menys fallera que unes altres i ara... Ara sí, ara tots, no? Sí. Tu, Elena, què? Que t'alces demà al matí ja, a la mascleta la primera, no? Com ho veus això de la mascleta? De poder estar en tots els jocs, de mascleta, després de almorzar, matí dinars, protocol de ofrena, tal... Com arribes a tot això? Molt divertit, és molt divertit. I la veritat també, gràcies a això, conegues a més gent i això també m'agrada. Arribes a fer noves amistats, Elena? Sí, sí. Aunque ja... Jo, per exemple, ja tinc dos o tres amistats fetes, però coneixes a molta gent que te fas més encara. Clar, això te dona oportunitat també d'unir-se a altra gent que no coneixes, no? I més ara que hi ha estudis que diuen clarament que encara s'ha apuntat més gent a les comissions falleres que abans de la pandèmia. O sigui, això vol dir que hi ha encara estímuls de poder enganxar-se, no? De poder seguir visquent el món de les falles, no, Anna? Sí, perquè a més en la falla tens la teua colla d'amics i és algo que comparteixes en ells a soles.
tu tens altres amics que no són falleros, però és algo que compartis, és un sentiment que compartixes en els teus amics de la falla. Ah. A part d'això, al ser fallera major aquest any, pues, també he conegut també altres falles majors d'altres falles, que també les considero amigues, i la veritat és que molt bé. Ah. És algo que s'agraeix conèixer a més gent, obrir-te a més, i fer noves amistats que saps que te van a durar, pues, la veritat és que està. Sí, perquè al final la forma de viure les falles, encara que és personal, no? Imagina que coincidixes, no? En sí. El que estàs comentant, ara sou les dues falleres, no? Falleres majors, i teniu l'oportunitat de conèixer també altres falleres majors d'altres comissions, no? Sí. Què tal? Com és aquesta relació quan t'arribes? De què parleu? Tu la teva falla què fas, jo què faig? És un poquet, també un poquet raro, perquè hi ha falles que tenen cadascú la seva tradició, i tu els veus d'altra perspectiva, però és molt divertit també conèixer els gusts de la gent, què li agrada més, que de les falles, com se senten en el seu casal, també ens inviten molt als seus casals i és més divertit. Clar, però per exemple, quan aneu com a ambaixadores de la falla Caminó, quan aneu a altres comissions, falleres, hi ha una espècie de protocol de rebuda. Com funciona, per exemple, la gent que no ho sap? Com vos reben? Vull dir, vos reben, per exemple, en el cau faller, en les portes del cau, vos fan normalment, passar... Normalment te rep la falla major i el president, te reben i estàs allí en ells i t'entren, a vegades t'ensenyen el casal, te conviden al que siga, anem a dinar allí o a vegades a sopar, fas una visita. Que tens que visitar altres casals està guai, perquè no és una cosa que tu com a faller normal ho solgues fer. Entonces, fer-ho com a faller major està bé per això, perquè coneixes altres falles que de normal no arribes a visitar. No tindries oportunitat, no? No. Ah, i anem a parlar ara d'indumentària, que la indumentària és clau, no? Les falleres majors, se sentiu molt observades quan aneu fes diferents actes? Un poc, la gent sí, és veritat que t'observa i te mira molt el color del traje. Ai, que a veure quin traje va portar, quin traje. De què color t'has fet el traje? M'ho pregunta, de què color t'has fet els trajes? I estan xulos, són diferents. I tu, ai, pues ja, se veurà. I tu què tal, Elena? Conta'm, la teva indumentària, tu m'has dit, tinc tres vestits, no? Tu tens tres vestits, sí. No? Imagina que cadascú té un color, una textura, no? Sí. Diferent. Jo crec que els tres molt diferents, però també el que diu Anna, que la gent te mira molt i sempre està ahí pendent de tot el que portes, que si està bé, que si li agrada, que si no sé què i... Me comentava ara que una fallera major tenia com a voltant de, bueno, 9 o 10 trajes, que és un número bastant extens, no? I deia que el menjador de la seva casa estava ocupat pel vestuari, no? En este cas, no? Te passa igual? Vull dir, necessites un espai encara per a poder tenjar, perquè jo m'imagine arribar allí al menjador i dir, no sé qui me toca posar-me avui, ja no me'n recorde, no? És a dir, tinc de tants, no? Jo tinc el comedor, tinc un burro posat en els quatre tatxes que jo tinc quatre, no? Però els cinc penjats, els quatre tatxes que tinc, sí. I després en la taula els adreços, a més els tatxes també estan els adreços, i n'hi ha tatxes que van en plata, altres que van en or, entonces depèn del tatxe, te poses un adreç o un altre. Entonces estic tots col·locats i està tot el comedor ja, modo falles, que dic jo. O sea, ara, en les falleres majors, n'hi ha que dir-ho clarament, les falleres majors de les comissions falleres ja no poden menjar en el menjador. Tenen que anar-se a menjar a un altre lloc, el menjador està ocupat, no? Sí, ja està... Forma part ja de la imatge, no? La imatge col·lectiva de la que tenim de les falleres. Anem a parlar del tema de protocolari, perquè teniu diferents indumentàries, com heu dit, imagina que quan és una ofrena, no? En este cas, porteu un vestit determinat, no, Anna? Normalment en l'ofrena te poses maniga llarga i mantilla. Igual que la mantilla normalment la utilitzes més en l'ofrena i quan vas a missa sí que utilitzes mantilla. Després, pues, depèn d'actes, o vols portar el del segle o el de, que és el de manega francesa, sí. O el de manega curta. Imagina que tu també, no? Sí. Elena, tu portes exactament igual, si coordineu sí. Això o com ho porteu? O cadascú va per lliure. Què te vas a posar avui? Esteu una trobada. A mi m'anà per lliure, la veritat. Ja, imagina que cada... també la voluntat, no?, que teniu també
Però sempre hi ha, per el que m'han comentat, una fallera, que sempre hi ha algun vestit, pel que siga, que us agrada més, no? O teniu una especial predilecció. Sí. En el teu cas? Sí. En el meu cas és el, bueno, el meu segon, el meu de segle, el negre. M'agrada molt, però perquè el port, jo crec que perquè el porto molt còmode. I puc ballar, puc fer el que sigui en aquest traje, la veritat és que vaig molt com ell. A part, me veig molt favorida en el traje. Ah, molt bé. I tu, Elena? Jo, la veritat és que no el tinc molt clar, perquè m'agraden tots. Però entre el primer, el de valenciana, i el segon, jo crec que m'agrada més el segon, perquè és més diferent al que portem i al que la gent veu. I jo. Clar. No, estem parlant també, anem a parlar del tema d'actes. Teniu un munt d'actes durant tot el dia, evidentment. Són actes que vos donen plaer, vos donen visibilitat. I després arriba la nit, no? Arriba al Cau Faller, no? I ja fora a traje, no? Amb l'ussó, o sigueu còmodes, i a ballar, no? Que és el que toca. Sou ballaures. A mi sí, a mi m'agrada molt ballar, a mi. Sí? La veritat és que sí, la xalanga és com a mi, a mi m'agrada molt. Ahà. Sempre m'ha agradat. Què teniu en camí nou? Una xaranga per les nits, o teniu contractat un grup musical? Per les nits solen tindre, o a vegades tenim grup musical, però normalment tenim disco mòbil. Disco mòbil, molt bé. I tu, t'agrada ballar, Elena? Sí, m'agrada molt, i més disfrutar de la música i passar-me-lo bé. Ah, te'n puges dalt l'escenari i te poses a ballar a pegar bots? O... No. Això protocolarment no ho pot fer una fallera major. No, jo perquè hi ha vegades que me da vergonya, però... Ja, però és normal, no? Vull dir que és normal, a voltes que estan mirant-nos, som les falleres majors i estan mirant-nos, no? I clar, estem parlant que hi ha 500 persones ahí, eh? És gent, no? Sí, la veritat és que és prou gent. Què és allò que més vos agrada? Vull dir, evidentment, cadascú té, no sé, algo que li fa més gràcia, que li toca més, per exemple, el teu pare, que és el president de la falla de Camí Nou, ha comentat abans que era l'ofrena, que ell especialment l'ofrena li tocava moltíssim, no? Perquè era un cúmul d'emocions que en aquest moment adquiria, no? Vivia, no? I, quina és la teva? A mi m'agrada la planta, en general. La planta? A mi jo l'he vist molt, a mi m'agrada molt la planta. Jo sóc de quedar-me fins a les 8 del matí si fa falta, posant el piso en la... Este any no, però en la falla. A mi m'agrada molt viure la planta. La frena també m'agrada. Són els dos actes que podria dir que són els que més m'agraden. Tots els dies de planta que n'hi ha, jo hi estic. Des de les 8 del matí fins a l'hora que faig falta. Clar. La planta és la creació, no? La construcció. Era construir a tu. A mi m'agrada molt. És una metàfora. Els monuments en general m'agraden molt. Sí. Que bé. Elena, tu què és el que més te toca? Els passacarrers. M'agrada moltíssim. El disfrute molt perquè... Vas amb la xaranga, vas de casal en casal i també pots veure un poquet els monuments de cada falla, si no els has vist, i per a mi és el millor. El bonic de precisament de les falles és que toqueu diferents punts, no? Des d'un punt de vista més seriós, més protocolari, com és l'ofrena, a un punt extremadament oposat, com és la cavalcada, no? Què tal la cavalcada? Com ha anat? Bé, a mi la cavalcada no és algo que m'agrade, perquè en general no m'agrada expressar-me, però la veritat és que m'ho vas passar molt bé. T'ho passaves bé? Sí. Sí. I tu, Elena? Jo també. De què éreu vestides? De reines dels escacs. De reines dels escacs? Totes aneu de reines? No, nosaltres anem de reines i després la comissió anava de tablero i en el cap tenia cada una fitxa, el cavall, la torre, l'alfil, els peons. Ai, hauria estat un gust, no? Voleu això, no? La veritat és que sí. Són els aficionats als escacs, no? S'hauran passat bomba. Anem del lema de la falla este any. Què és? Jaque mate. Entonces, bon poc. Jaque mate, molt bé. Un plaer tindre-vos així. Ara sí que m'agradaria que llançàreu, no? I convidàreu també, perquè estàvem comentant abans, que sou una falla Camí Nou molt oberta, molt tolerant, acolliu a totes les persones que s'acosten allí d'una forma molt generosa. Sí que convidàreu, si voleu, ara teniu ahí una càmera que podeu comentar,
Si voleu convidar la gent que se passi per allí o que s'arrimi al monument, etc. Pues, al monument s'hi poden arribar, que este any la veritat és que està molt guai i jo crec que li pot agradar molt, i a la falla també, perquè és una falla molt familiar, gran però molt familiar, la veritat és que és segur que estan super a gust. Elena, te toca a tu. Convida la gent. Que sí, que se passen a veure perquè les va agradar molt i van a disfrutar molt veient tots els detalls i Sí. Els detalls i els petits punts suspensius que s'han quedat tots. De sobte en casa tots han fet així. Què passarà ahí? Molt bé, un autèntic plaer tindre-vos així. Espereu que gaudiu moltíssim d'aquestes falles de la normalitat. Segur que sí, segur que se ho passeu d'allò més bé. I benvingudes així. Esperem veure-vos pronta. Així, recordeu, a prop de tu. Moltes gràcies. Gràcies, un plaer.